provisions. Hola, som a Montserrat i avui pujarem a la nit al monestir, o a l'ermita, cony, de Sant Salvador. Joder, no robo un. Però, Folky, i a dins està el Toni, estem agafant provisions per la nit. Zero. Quarts de set, dos quarts de set. Vale. Amb el Diana el sentim solent. Crec que parles de que hi ha on està el... La gent no se m'ha pot rebre la cara. És que des darrere no t'hem tocat. A mi em fa molt patro la... I també és el que passa sempre. Pues, a tu et passa que quan veus animals de més a prop i sense càmera mà i amb càmera mà, però és que hijos de puta, lo huelen. Des de lluny i potser mira, havia puc anar. Tenda muntada. Jo dormia aquí i els meus amics dormiran al refugi amb 4 persones que ens hem trobat. Ara, molt chill, tio. Que sí. Està bé, eh? Jo igual m'animo i dormo aquí amb tu, eh? Farem una bona nit. Ara... Si ho veiem bé al final... Aquí no es pot fer un bivac. Ah, vale. ¿Qué es lo que pasa? Oye, aquí es donde no trabaja, no se puede hablar. Sí, no és vídeo, és vídeo. Llavors ara dopamina, necessito material mòbil. Saps, és que he estat molt inactiu i amb la meva imatge no pot ser això. Els teus followers què diran, tio? Diran, hòstia, 24 hores sense penjar res, deixo de seguir. A més aquí amb cobertura...
Vols fer-te un poliol tu o no? Si et sobra, sí. Sí, però tens un got. No, la veritat és que no. Bueno, doncs la pròpia olla t'importa. No em va bé. Uah, el vent que fot fora, Sí, I no, aquí, s'està aquí de com si puta. res, saps? És que s'està de conya, no? I dic, hòstia, potser passarem una mica de fred. No, què va? És que saps què haurem de fer, inclús? Per renovar oxigen, obrir una mica, inclús, saps? No, no. O sigui, arribarem al level... Bueno, això és que en veritat ho podem deixar així. Això obert, saps? Obert. Sí. No cal tancar-ho. Podem saludar. No, a veure, que no ens dieu tampoc, si diu així movent-vos. Com si no haguéssim estat aquí. Ja està. Tot desmuntat. Hòstia, som una colla,
Sí. No, el virus és aquesta dona. Sí. Sí, perquè segurament aquesta és la volta. Mira que això un ferri d'estiu, No és mala. Fem un hotel, nosaltres que vam ser ambientals. És molt dolent. També és dolent. Però no és xiste perquè no m'ha fet gràcia. Me'n vaig. És duplicat. Potser sí que m'he estat molt rebentat. Jo ja passo, saps? Perquè ja sé que ho fa. Llavors ja...